Doncs bé, hem pogut gaudir d'aquest acte tan entranyable a la nit d'avui. Soles em faltaria dir moltíssimes gràcies, mestre, per tot el que has aportat a la nostra societat durant aquests anys. Com ja saps, esta sempre serà ta casa. Ara demanem la presència del president de la societat, Pepe Sarrión Otxando. Aquella reunió on li demanàrem consell, però que tots els que estàvem allí ja teníem molt clar quina era la solució que volíem. Pareix que va ser ahir, però realment són ja quasi 9 anys. 9 anys on hem fet moltes coses. Hem gaudit de tota l'experiència musical. Vicent, per favor. I hem pogut gaudir d'una sèrie d'evidències que jo crec que mai podrem oblidar. Com ja s'ha dit abans, hem fet viatges, hem anat a certàmens i hem tornat a posar la banda de la Unió Musical de Brasil al lloc on li corresponia. Tot això gràcies a tu, Vicent. Per tot això, gràcies, Vicent, per tot el que s'has donat i el que s'has aportat. Gràcies per tot el que s'has fet créixer i gràcies per tot el que s'has fet per la música de Brasil. Espero que tant jo com la directiva de la música de Brasil hàgim estat a l'altura que mereixes. Bé, si a nivell societat no podem ficar cap però, a nivell personal també dir-te que encara que tots els moments no han sigut fàcils, ni un camí de roses, he tingut un gran plaer en poder treballar amb tu. Ha sigut molt fàcil, a pesar del treball que m'he fet. I què he tingut que fer? Dur a terme aquests grans projectes. I sobretot me considero un privilegiat per haver pogut viure totes aquestes experiències amb tu. Ha sigut molt fàcil trobar en tu la gran persona que ets. I ha sigut molt fàcil trobar un bon amic. Gràcies de nou. Per tot això, et volem i et vull desitjar el millor que aquesta nova etapa que has començat, que vagis cap amunt com et mereixes i que tinguis molts èxits a partir d'ara. Ara sí, si sé que vulguin el camí, intentaré guanyar-te, ja no n'hi ha cap a un. De tota manera, volem que tinguis un record nostre, quan hem fet una entrega d'un xiquet de detalls, espero que no us oblide. Que utilitzem també nosaltres en el dia a dia. Per això volem que tinguis un record nostre.
un xiu de detall més. Des de l'Ajuntament de Benaguasil és un plaer i un orgull que us estar aquí present un poc. En un dia excepcional, en una persona excepcional i en un moment excepcional. De part de tota la corporació volem deixar de manifest pues, que Vicent ha sigut una persona pues, excepcional per a Benaguasil i per a la Unió Musical de Benaguasil. Què dir-vos jo? A nivell personal, Vicent i jo s'han criat des de xicotets junts. Tenim una amistat total, absoluta. I el que tinc que dir de Vicent, per no estendre molt, és el següent. Jo he estat tota la vida en la Unió Musical de Benaguasil. He estat tota la vida des de l'època de Peñarroja, des d'ara, anant a tots els certàmens, pràcticament a tots els actes i tal. I vos tinc que confessar una cosa. Vicent té màgia. El que ha fet Vicent no ha passat mai així en Benaguasil. Vicent, ja us dic jo, és una persona excepcional i ha aconseguit coses que jo no les acabo ni de comprendre. És dir, anàvem als certàmens antigament i veies a la gent que pujava amb por als certàmens, que pujava preocupat, que estava tensa, estava tal. En Vicent no. Jo no sé què té Vicent, bueno, sí que sé què té el que té Vicent. Vicent té un espírit, té una forma de treballar, té una forma de veure la música, té una forma de fer les coses que jo, Vicent, estava en els certàmens i jo soc molt observador. De fet, us tinc que dir que encara tots els certàmens pujo l'últim, perquè m'agrada observar. I aquests certàmens últims en Vicent, el de fa 5 anys o el que este últim, vamos, és que no ha vist a ningú que tinguera la mínima por, ni la mínima preocupació, ni la mínima... Anàvem mai al certàmen, considerarem... No sé, a exhibir-se. La veritat és que anem a exhibir-se. Jo, la vida, Vicent, t'ho dic, estava al·lucinant. I sé que era una mare, si no n'hi ha ningú solista preocupat, ni ningú en acord de no sé què, tots ahí en harmonia, afinant i tal, impressionant. No vull que estigui molt, però el que sí que vull deixar constància és que, bueno, què dir-vos, Vicent, per a mi, jo crec que per tots nosaltres és l'home musical, ha sigut un event, ha sigut una persona irrepetible, vindran més, vindran diferents, però com Vicent és irrepetible. Entonces, des d'ací, i també en nom de tot l'Ajuntament de Benaguasil, jo crec que tots és l'home musical, volíem estar ací presents i agrair-li tot el que ens ha fet disfrutar, tot el que ens ha fet sentir i tot el que han passat aquests 9 anys en ell. Moltes gràcies. Tinc que dir-vos que ací darrere tot el món m'està dient que siga curt. Avance que això va ser impossible. Avance que després d'haver-me precedit en l'ús de la paraula, jo tinc que ser un poc més extens. I l'ocasió ho mereix. Mireu, es Nadal és l'època de l'any que més m'agrada.
jo crec que a molta gent, per el que significa d'humanitat, per el que significa de família, per el que significa de ser bones persones. És l'època de l'any que jo crec que estem predisposts a ser bones persones. I este Nadal, sense un concert com el que ens oferixen la Unió Musical de Benaguasil, doncs no seria el mateix en el nostre poble. A mi m'agradaria que se pegaren per estar tota la gent senta i que no n'hi hagueren puestos buits. M'agradaria que Benaguasil tinguera el valor de les bones coses que tenim en este poble. Sentir el dueto dels oboes en el Lago de los Cisnes o Gonzalo, quan t'agarra i ha fet i se sona en Noche de Paz, pues, és bonic perquè la música és bonica, veritat, en si ja és bonica. Però si damunt ho fan els teus, el teu poble, els que es coneixes i els que tu has vist créixer, pues és doble bonic. I per això això és un dels actes més bonics. Però avui, a més, és un acte significatiu. I té un simbolisme que jo vos vaig a confessar una cosa. Quan me van dir que Vicent se n'anava de Benaguasil a Llíria, jo vaig sentir ràbia, molta ràbia. Uno està acostumbrat a estar rodejat de gent bona, de gent amb talent. Tots els músics que n'hi ha ací, si no tingueren talent i tingueren ganes de ser millors cada dia, no estarien, estarien fent unes altres coses. I serà d'aquesta societat musical gent en talent. M'agradaria que fos com a mínim en el mateix nivell que Vicent Maragall. La ràbia ha passat perquè tu no pots desitjar-li res mal a uno dels teus, a uno que damunt és família, a uno que damunt saps valorar i saps que és de lo millor que hi ha en Benaguasil a nivell professional i a nivell humà. I perquè no podem ser egoistes, no podem retindre lo bo al nostre costat, sinó que haguem de deixar que despleguen les seues ales. Encara que des de Benaguasil a Llíria n'hi hagi poca distància, per a mi me paregué i me continua pareguent un abisme. Però és l'hora de donar gràcies per 8 anys. Jo vaig a dir que és l'hora d'agrair, antes que a tu, Vicent, a la tia Solita i al tio Vicente, els causats de que te tinguem a tu. No has pogut caure en millor família, no has pogut caure en millor poble, no has pogut caure en millor societat. I tot això perquè les coses bones s'ajunten, estan com si fos un puzzle i van encaixant. Vicent té condicions innates, des de que va agarrar el primer instrument, la primera trompeta, després agarrar el violí, però té condicions innates per a ser un extraordinari músic. Tots ho sabem. I ho sabem en tot el món, crec, perquè ha viatjat per tot el món més que si fos a Magallanes. I quan tu no ho té, quan tu no ho té al costat, el que m'agradaria seria, igual que tots vosaltres, poder saborejar-lo sempre, i poder estar sempre i mirant-lo i damunt en el caràcter que té, perquè, cuidao, Vicent Balaguer no és qualsevol director, és Vicent Balaguer. Té el caràcter de Vicent Balaguer, té l'autoritat de Vicent Balaguer, té els actes de dirigir propis d'ell. I això és un senyor personal que uno sempre porta darrere quan ha après molt de la vida, quan ha après molt dels seus mestres, i quan depèn cada dia de tots els errors d'uno i dels altres. A mi, Vicent, m'agradaria desitjar-te de tot cor que tinguis un futur meravellós,
M'agradaria i te desitgem, ja sigui jo soc portaveu de tots els que estem en este auditori, de que tingues el millor o la millor carrera professional allí on estigues, perquè segur que no te quedaràs conformat en Llíria. Però vull que sàpies una cosa. La teua força, les teues ganes, la teua lluita, tot t'ajudarà a créixer i a ser millor sempre que recordes d'on vens, sempre que recordes de la família de la que vens, del poble del que vens i dels músics d'aquest poble que t'ha presentat i que han estat compartint en tu 8 anys i mig, donant-los personalment a cada un d'ells ales per a ser millors. Jo vull les millors paraules i els millors desitjos per a tu, Vicent. I jo vull que te'n recordes de que en este poble te volem. Vull que te'n recordes. Vull que te'n recordes que en este poble, encara que no estigues així, desitjarem que guanyis molts certàmens allí on estigues. I desitjarem que tingues el millor dels futurs professionals que pot haver a qualsevol músic. En recorda sempre de Benova, sí, com el poble que estarà sempre darrere de tu, cada persona, sabent que havent valorat el teu pas per esta societat musical, doneu-se compte que és la primera vegada en una societat com la nostra, més que centenària, que uno que ha sigut músic de base, uno que ha estudiat en la nostra institució, ha sigut director de la societat en la que se va crear. Pues, per totes aquestes consideracions, jo volguera que tu te'n recordaràs de nosaltres. I com resulta que te va bien donar el escut de Benau así, para que el portares en una solapa y el escut se confundís en el de altres pobles, com resulta que tenim la medalla del poble i t'assegure que esta no passa desapercebida, a sols ni un model, no n'hi ha més i no dona ningun ajuntament. Volem que el portes sempre. Bravo! Qualsevol escut, per lo menos pel color se sap, pues, sempre que el mireu en els actes importants, si se donen el compte, i se col·locre representa de nou, així com representa a tots nosaltres. Volguera també que des de l'Ajuntament tingueres les paraules que signifiquen tot el que estic dient i que queden acreditades baix el doble lacre que fem per aquelles expressions que com a ajuntament tenen que ser per escrit, dedicades a les persones importants. Distorsionar d'on eres i on està el més important que tens que guardar. Els avis, creu realment que tens 12.000 cors darrere de tu? Això pesa molt. En això pots superar qualsevol dificultat, qualsevol prova.
i pensa que no fa falta que tinga que passar ni un dia més des de que tu mos dius hasta després, hasta d'ací uns anys, perquè això no és una despedida. Va dir-te que estem honrats, orgullosos, satisfets i amb una felicitat molt gran de que estos 8 anys, els anys que has passat i mos anys que has enriquit a tots nosaltres, als músics de la Societat Musical de Benaguasil i a tot el públic que anem a tots els concerts darrere dels músics i de directors com tu. Moltes gràcies. Millors músics que si no vaig a tindre. Podré tindre més, però si ja per a millors, no. I el que tinc que dir, la junta directiva, pues, a mi s'han portat pues, un 10, no puc dir una altra cosa. Simplement agrair-vos a tots i res, que jo sóc així, vaig a continuar igual.